Yo he venido aquí a hablar de mi libro. Tapa dura! Fort! Aquest llibre que posa el meu nom i el teu nom és un llibre de relats 29. Aquesta és la contra, per si algú vol posar stop i llegir. Índex. Si podeu ja anar mirant si algun títol us crida l'atenció. Índex. Ha sigut un procés molt intens, molt gratificant, molt profund, no? De mucha introspecció, perquè hi ha moltes històries que, encara que camuflades sota noms ficticis, son mi vida. O vida de mis amigos, amigas, madres, padres, gente de mi familia, de mi pueblo. És que està tot inventat ja. No hem d'inventar res. A veure, alguna història sí que m'he inventat, Una mica d'imaginació sí que tinc, poca, però una mica sí que tinc. He descobert una cosa molt important de mi i és que tinc un punt cursi. Tinc una amiga que em diu cursi, però tinc un amic que em diu que això no és ser cursi, que això és ser intensa, i crec que m'agrada més. He descobert que tinc un punt intens que Déu-n'hi-do. Faig servir molt l'humor per tractar les coses quan faig servir l'audiovisual, però me n'he donat que escrivint sí que hi ha relats còmics, of course, porque lo escribo yo, però me n'he donat que tinc com un punt intensor, que és com, mujer, ¿qué te pasa? No és de color rosa, és com d'aquest color, saps? O sigui, és com una intensitat d'aquest color, com molt de sentiment. Jo en realitat és que no sóc així, només sóc així quan escric, és com si és fora això. Escriure m'ha donat l'oportunitat d'expressar-me en aquesta com... He de dir, i em fa il·lusió dir-ho, que hi ha uns quants relats que no s'han acceptat, perquè, segons la meva editora, que és molt llesta, m'ha dit que no entraven en la línia. I potser és veritat. A part de cursi i intensa, també tinc com un punt surrealista, bastant surrealista, que potser seria una miqueta crazy, i jo crec que vaig espantar la meva editora. La vaig espantar. Va dir, aquestes històries, Clara? No. Llavors, vull publicar un llibre amb les històries desechades, les històries surres. Jo tinc un punt d'estar sonada. Hi ha moltes històries que efectivament són autobiogràfiques, camuflades, però n'hi ha una que crec que no faig l'esforç ni de canviar el nom. O potser és que no canvio nom perquè està tan en primera persona, diguéssim, que no ni l'he posat. És aquesta. Perpinyà. Aquesta història no és que sigui autobiogràfica, és que són mis memòries, saps? He recopilat moltes històries que feia anys que tenia guardades en el cervell. He escrit, és quan et poses a escriure, que és com un torrent que vomites les coses, i de cop dius, ja són les 6 de la matinada. Això ha sigut una experiència brutal, i de cop veure el resultat aquí és com increïble. És com increïble veure tots els teus words. He plorat i rigut molt. És com cursi dir això, però l'he escrit amb el cor. És cursi. És que sóc cursi. Que n'hi ha que fan riure. No us penseu que tot això és un pastís de maduixa i nata, perquè no. No. És que m'agraden molt els relats. No només escriure'ls, sinó llegir-los. M'agrada molt el format relat. Història curta. O de vegades ni història, saps? O sigui, no és allò plantejament, nus i desenllaç, i que tot tingui un sentit. No, és que hi ha relats que potser no són una història i no tenen sentit, però igualment et sents identificada. En fi, el teu nom és a les llibreries, és el meu primer llibre de ficció, escrit amb molta passió, i espero que qui el llegeixi s'apassioni. Si és un 5% del que m'he apassionat jo, ja serà molt, moltíssim, per tant, ja estaré contenta. Trobeu que m'hi assemblo?